El meu pare és un pallasso. El meu pare és un pallasso. L'altre dia a l'escola, un company es va enfadar amb mi i em va dir: "Ets un pallasso!" Jo li vaig donar les gràcies i li vaig fer un petó. Ell no va entendre res, però vam tornar a ser amics. El meu pare és un pallasso. I jo estic molt orgullós d'ell i de la seva feina, perquè mireu si és important la seva feina, que ell fa riure. Riure! El Pasqual, el meu altre pare, és metge i diu que les seves són dues de les feines més importants del món, perquè un cura el cos i l'altre cura l'ànima. No sé ben bé què vol dir això de curar l'ànima, però sona superbonic. Al matí, quan esmorzo, el pare va sempre despertar el Pasqual. Vinga, va, desperta't. I ell no es vol aixecar mai, sempre té més son. És un dormilega. És divertit escoltar-los. Sempre acaben rient. I jo també. No sé per què, però jo també. Jo crec que m'encomanen el seu riure, però ells diuen que m'encomanen la seva felicitat. Jo encara no sé què vull ser de gran, però crec que m'agradaria molt ser espia. Un matí el pare va sortir més d'hora de l'habitual i li vaig proposar al Pasqual de seguir-lo, fent d'espies. Sí, al Pasqual li va semblar molt bona idea i tots dos el vam seguir. El vam trobar de seguida al gimnàs, enfilat dalt d'una bicicleta elèctrica, i s'hi va estar una bona estona. I després va córrer en una cinta i una cinta. Jo vaig trobar molt avorrit, fer tot allò sense moure's del lloc. Després el vam seguir fins al teatre. Ens van deixar entrar perquè coneixien el Pasqual. Jo no havia anat mai a un assaig. I ens vam amagar darrere les butaques perquè no ens veiés. Em vaig quedar amb la boca oberta. El meu pare s'havia enfilat sobre d'una bicicleta petita i anava pedalant i fent moviments per no caure i pum, al final va caure. I quan es va aixecar va ensopegar i pum, va tornar a caure i... Jo patia una mica, però el Pasqual em va dir que no patís, que allò era un assaig i que en els assajos mai no es feien mal. I també va fer malabars. I va cantar, i va riure, i va plorar. Però plorava de mentida, És ben curiós perquè ell plorava perquè els altres poguéssim riure. Veure'l al teatre va ser molt divertit, però vaig trobar que això dels assajos era una cosa molt difícil i molt dura. Mai havia vist tan seriós el meu pare. Ara sé perfectament què és ser pallasso. Encara que estàvem d'incògnit, jo no em vaig poder aguantar. I quan va acabar l'assaig em vaig posar de peu i vaig aplaudir i... Quan ens va veure es va posar a plorar. I el Pasqual també, i jo també. Estic molt orgullós de la feina del meu pare, però encara estic més orgullós de la meva família. Tinc uns pares meravellosos que em fan riure i plorar de felicitat. Jo ja sé què seré de gran. Seré doctor. Però seré un doctor amb nas de pallasso. Hi havia una vegada 3 germanes
que anaven al mercat. La seva mare els havia donat diners perquè cadascuna es comprés allò que més li agradés. Van sortir de casa i van creuar tot el bosc i després d'una bona caminada, finalment van arribar al mercat. Era immens, enorme, hi havia tantes coses, tantes botigues que no sabien per on començar. I van començar a remenar i a remenar i a remenar i al final, després d'una bona estona, la germana gran es va comprar un mirall d'aquells de conte amb mànec. Van seguir triant i remenant i després d'una molt bona estona, la germana mitjana es va comprar una pinta de pues. I ara faltava la petita, la Marieta, que no hi havia manera. I tot ho tocava i tot ho regirava i les altres dues li deien: vinga, Marieta, espavila, que se'ns farà tard, que se'ns farà fosc. Finalment, al fons de tot del mercat va veure una cosa petita que brillava i s'hi va acostar i era un anell. Se'l van provar i era just de la seva mida. Li anava perfecte. Ara sí, que la germana gran tenia el mirall, la germana mitjana tenia la pinta i finalment la germana petita tenia l'anell. Ara sí que ja podien tornar a casa. Però sabeu què havia passat? Que s'havia fet fosc. Estaven al mig del bosc, completament perdudes, totes les fosques, i va començar a fer vent i els arbres es van començar a moure i no sabien si casa seva estava cap a la dreta, cap a l'esquerra, cap endavant, cap endarrere i aleshores la Marieta va dir: ja ho tinc. M'enfilaré dalt de tot d'un arbre i tris, tras, des d'allà dalt va començar a mirar i allà al fons, hi ha una caseta. Potser ens poden ajudar? I les tres germanes se'n van anar cap allà. Toc, toc. Qui hi ha? Som tres germanetes que estem perdudetes i... Passeu. Una velleta tan velleta i tan arrugadeta que al nas li arribava a la barbeta, els va obrir la porta. Nenes, passeu, que teniu gana, que teniu son, passeu. I les tres germanes van entrar. Mireu, aquí teniu sopa. I les tres germanes van menjar i si teniu son, allà al fons hi ha un llit on hi cabeu totes tres. I les tres germanes se'n van anar cap allà. I es van adormir de seguida. Però a mitjanit la Marieta es va despertar i tenia pipi i va sortir de l'habitació i va començar a caminar i va veure una porta entreoberta. I d'allà sortia una mica de llum. Allò que va veure no li va agradar gens, perquè va veure aquella velleta tan velleta i tan arrugadeta que al nas li arribava a la barbeta, que estava remenant una olla enorme. I sobre la taula tenia coses molt estranyes: trementina, pols màgica, cicuta, coses ben bé de bruixa. I la Marieta es va espantar i va donar un cop a la porta i la bruixa es va girar i les va veure i la Marieta va començar a córrer i es va ficar dins del llit i va arribar la bruixa i... Que hi ha algú despert. Jo, va dir la Marieta, és que per poder dormir necessito aigua del pou amb un colador. Sí. La bruixa se'n va anar a buscar l'aigua al pou amb un colador i la Marieta va despertar les seves germanes. Nenes, marxem, que estem a casa de la bruixa, vinga, marxem. Les tres germanes van marxar sense oblidar el mirall, la pinta i l'anell. I van començar a córrer. I la bruixa se'n va adonar i va començar a perseguir-les i quan estava a punt d'atrapar a la germana gran, aquesta va agafar el mirall que s'havia comprat, el va llançar endarrere i el mirall va caure a terra entre les tres germanes i la bruixa. I així que va caure a terra, aquell mirall es va convertir en un mar ple d'aigua, un mar que separava les tres germanes de la bruixa. Estaven salvades, però la bruixa va obrir aquella boca enorme que tenia i tota l'aigua, no en va quedar ni una gota. I va seguir corrent darrere les tres germanes i estava a punt d'atrapar a la germana mitjana. Quan aquesta va agafar la pinta que s'havia comprat, la va llançar endarrere i la pinta va caure a terra entre les tres germanes i la bruixa. I aleshores aquella pinta es va convertir en un bosc ple d'arbres frondosos, enorme, i
un bosc que separava a les 3 germanes de la bruixa i ara sí que estaven salvades. Però la bruixa va obrir aquella boca enorme que tenia, va treure unes dents de ferro i no va deixar ni un sol arbre. I va seguir corrent darrere les 3 germanes i ara sí que estava a punt d'atrapar la germana petita. Quan aquesta va agafar l'anell que s'havia comprat, el va llançar endarrere i l'anell peng, va caure sobre la bruixa. I la bruixa s'havia convertit en una estàtua de pedra. I ara sí que les 3 germanes ja estaven salvades. I, efectivament, la bruixa no es movia, era una estàtua. I de sobte les 3 germanes es van adonar que s'havia fet de dia i que allà al fons hi havia casa seva i van córrer cap allà i a fora es van trobar la seva mare que les estava esperant. I quan es van trobar i es van abraçar, nenes, on éreu? M'heu fet patir molt. On heu passat tota la nit? I les 3 germanes li van explicar tot allò que els havia passat. Però sabeu una cosa? La seva mare no s'ho podia ni creure. I vosaltres? Vosaltres us ho creieu?